Estimat Jordis, fa 2 mesos que viviu privats de llibertat, empresonats per creure en unes idees des del pacifisme i la democràcia. 60 dies en què no hem deixat de pensar en vosaltres. També en el Raül, el Carles, la Meritxell, el Josep, la Dolors i el Jordi. I encara avui en l'Oriol i el Joaquim. Us trobem a faltar. Us volem a casa. A tots. Volem seguir defensant amb vosaltres la llibertat d'expressió, els drets civils, la fraternitat. Fent-ho com ens heu ensenyat sempre. Votant, cohesionats, pacíficament, democràticament i sense rendir-nos mai. Perquè no podem avançar si no podem ser, i no podem ser si no som lliures, si no sou lliures. Ens dieu que no defallim. Com voleu que defallim? No podem defallir perquè nosaltres som nosaltres. Estem junts en tot això. No patiu, no tingueu por, no defallirem.